Després d'uns quants anys perdent l'estil, no jugant a res i fent el ridícul a Europa, ja podem dir que aquests dies estem veient petits, minúsculs brots verds. Queda molt per endavant, les sortides necessàries per alleugerir la massa salarial i poder inscriure jugadors, aquests nous fitxatges que ens donguin el gol que necessita tant l'equip, jugadors que tornin de les seves lesions i la maduració dels nous jugadors joves que són els que ara de moment estan tirant del carro. Però almenys l'equip comença a tenir clar què fer segons la situació del joc i el rival. Per tant, em dóna la sensació, i ho dic entre cometes i amb molta cautela, que el Barça de Xavi comença a rutllar. Benvingudes i benvinguts al Corner, un dels pocs podcasts sobre el Barça en català, si no possiblement l'únic. I és que la victòria agònica a Elx i l'empat amb el Sevilla al Sánchez Pizjuán ens han fet veure que el Barça de Xavi comença a tenir una identitat pròpia, obrint el camp amb els extrems, pressió alta, al mig del camp com a protagonista absolut, és a dir, coses que no veiem des de potser l'etapa de Tito, i ho poso així amb aquest potser perquè, potser amb Luis Enrique vam acabar de veure això potser la primera temporada, tinc molts dubtes amb aquests potsers que estic dient, però de fet és la meva sensació. Des d'aquell Barça que heretava una mica l'herència del Pep Guardiola, la resta d'entrenadors que han vingut, i potser amb la connivència de la directiva, això ja no ho sé, el que van fer és tot el contrari, no? Anant cap a un altre tipus d'estil i de manera de jugar i de jugadors, no? El problema que veig ara és que l'equip està suportat amb els joves. O sigui, Gavi està fent de migcampista total, o sigui, recuperador, creador, infatigable, ara comença a marcar gols. Abde comença a obrir el camp, atacant la banda i buscant sempre l'1 contra 1, i Nico trencant línies amb el seu canvi de ritme i a sobre també marcant, no? Amb menció especial, òbviament a Gavi, però també a Araujo, pel futur defensa central que tenim, no? I candidat número 1 a ser l'amo i senyor de la defensa blaugrana d'aquests pròxims anys, no? Aquests són els brots verds dels que parlava abans, jugadors que han hagut de donar un pas endavant i que per sort ens han demostrat que el Barça està viu i que pot comptar amb la cantera quan se la necessita. De fet, el darrer fenomen que hem descobert és el davanter Ferran Juclà, un nouvingut a Can Barça, però que ha fet més de davanter en 2 partits que algun darrer fitxatge estranger, de cuyo nombre no quiero acordarme. Quina raó tenia el que va inventar la famosa frase de primer mira la cantera abans de fitxar fora? Parlant de sortides, escolto a Gerard Romero al seu canal de Twitch Gigantes que el Barça està treballant intensament en les sortides d'Umtiti, Coutinho i Neto, que es veu que Xavi ja els ha comunicat que no tindran minuts i que no entren als seus plans. Tant de bo puguem alleugerir la plantilla, no? Primer per baixar la massa salarial i poder inscriure nous jugadors, i després perquè crec que al Barça hem de tenir jugadors que sumin, i ja fa molt que ni Umtiti ni Coutinho sumen res. A més, aquesta triple operació estaria lligada a la possible arribada del central holandès de la Juve, Matthijs de Ligt, i jo amb aquests moviments no puc deixar de pensar amb la mà de Mino Raiola demanant la incorporació de Ligt ara, perquè a l'estiu potser s'acabi venint Haaland, no? No sé. Òbviament de Ligt és un enorme central, amb la qual tampoc estaria malament, no t'estan enxufant un André Gómez, per exemple. També es parla de l'interès del Bayern de Múnich i Arsenal per Serginho Dest, i que l'Arsenal hauria fet una oferta de 35 milions per ell. Sentia a Gerard Romero que el Bayern ja va oferir el passat estiu 45 milions, i jo no sé si és per la situació tan merdosa de l'equip aquests darrers anys, que està fent que jugadors amb potencial no acabin de funcionar. Em fa pensar que Dest és molt jove i que encara té un gran marge de creixement, i que, per tant, tot i que ens facin falta els calés, em pregunto què veuen equips com el Bayern o l'Arsenal que no veiem nosaltres.
I l'altre dubte és, si venem a Dest, quin lateral dret de futur pensem fitxar? Mazraoui, el lateral de l'Ajax que porta també Mino Raiola. Mazraoui és millor que Dest? O torno, no? El fitxem per contentar Raiola per un futur fitxatge de Haaland? Tinc molts dubtes perquè no crec que Dani Alves sigui el futur lateral dret del Barça. O sigui, òbviament no ho és. Per tant, si deixem marxar Dest, estigui Alves o no, hem de fitxar un altre lateral dret. L'altre pàjaro és Dembélé, que es veu que ara s'hi renovarà a la baixa cobrant 6 milions més variables segons rendiment. 6 milions. I aquest senyor arriba tard als entrenaments. No em vull convertir en un hater de Dembélé, però que ara s'hi renovi demostra la força que tenen els futbolistes i el pes dels representants en les seves decisions. Crec que portem com 2 o 3 mesos pendents del que vol fer el nano, com si a sobre fos l'estrella de la plantilla i a vegades, no sé, potser s'aprofita de la necessitat que tenim de gol i de jugadors que puguin trencar defenses. Si parlem de mercato real, no aquests rumors, podríem dir, el Barça incorporarà aquest mercat d'hivern al davanter de 21 anys Ferran Torres, provinent del Manchester City, i segons diuen és una petició expressa de Xavi. Personalment només l'he vist jugar algun partit amb Espanya i sincerament ni fu ni fa. O sigui, el veig un jugador talentós, no? I que dribla i que encara, no? I que se li presumeix que és perillós, però de fet és el que us dic, no puc opinar gaire d'ell perquè no l'he vist. No? El que sí que penso és que Xavi ha vingut a prendre decisions. No? Igual que estem o no... podrem estar d'acord que les sortides d'un Titi, Coutinho i Neto són òbvies. En aquest cas, si Xavi creu que és el jugador que necessitem, doncs el club ha de fer el que pugui, no? per intentar aconseguir-lo. No? Es diu que pagarem 50 milions d'euros més variables. Torno al mateix, pot ser més car, pot ser barato, els calés que paguem es veuran amb el seu rendiment, no? I si per al City és un negoci rodó, doncs perfecte, recordo que pel Sevilla els 40 milions que vam pagar per Dani Alves també van ser un negoci rodó i a nosaltres no ens va anar gens malament amb ell. L'altre possible futurible que porta setmanes a les portades dels diaris esportius és Cavani, el davanter uruguayo del Manchester United. Segons Romero, ara mateix el tema està fred per als dubtes que genera el club portar un davanter ara amb el focus que l'estiu vinent aniran amb tot per Haaland. I que a més, amb la recuperació d'Ansu Fati, Dembélé, com si deia acaba renovant, que espero que sí, Memphis Juglar, no? Aquest nou jugador del planter, el club creu que ja té gol per fer una feina digna durant aquesta temporada i per tant ni gastar calés ni ocupar una plaça que potser a l'estiu pot ser ocupada per Erling Haaland. Tinguem paciència perquè primer s'ha de deixar sortir perquè puguin entrar, no? És un altre tòpic, i aquest mercat d'hivern es presenta ben intens a Can Barça. El que us deia, deixem treballar, filtrem la informació, no fem gaire cas de Twitter Barça. Gerard Romero sí, aquest té bastants contactes i el que diu després tota la resta de mitjans, no? Es donen com molt d'eco i sembla que aquest home sí que té informació contrastada i esperem que aquest 2022 sigui l'inici del nou Barça de Xavi. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, bones festes, bon any a tothom, seny, pit i collons i visca el Barça!